més maco de tots, el senyor Claudi Gasol. El que farà el conjunt, la columna vertebral, al baix, Eduard Sales. Allà darrere, amagat a la bateria, que sempre es posa a darrere, el senyor Jordi Molet. A la percussió i manejament del grup, el senyor Joe Pagès. Bé, ara em toca presentar una persona que té com 6 o 7 LPs al mercat a la guitarra solista, Santi Picó. I el cantant Josep Maria, som els duetes. Un tema que abans el feien servir només les senyores, ara ja el fan servir els senyors.